gràcies. I com a mentors i mentores que també esteu aquí presents, doncs gràcies a la Fundació Impulsa va creixent. Hem acompanyat a més de 560 joves al Baix Empordà, al Bages, al Moianès, al Berguedà, a Rocha, el president. També tenim la senyora Alejandra Manau, que és la directora. I tenim el senyor Salvador Ramon, que és l'ambaixador d'aquí del territori de Tarragona. Aquí, any que ve comencem el quart curs, a Realitat, i que ella és la subdirectora general de Polítiques Actives d'Ocupació. Llavors, sense més dilació...